vull explicar el per què fer vídeos de dones per a mi admirables. I és perquè, evidentment, les dones hem estat molt reprimides i no ens han deixat estar en els espais públics. Però així tot, les dones tenim un sentiment de llibertat i un sentiment de voler fer coses i de voler viure llibertat, i així, encara que han estat oprimides, han aconseguit fer moltes coses que les han estat negades i han lluitat molt per a arribar on han fet. I després no ens han deixat aquesta part pública, però després les dones que han aconseguit passar la barrera pública, no les hem estudiat en l'escola. O sigui que han fet coses a pesar de tots els obstacles, però damunt no les estudiem. Aleshores crec que és molt important per a les dones, per a la meva filla, per a tot el món, saber que n'hi ha dones que sempre s'hem esforçat per poder fer les coses en llibertat. Per tant, conèixer aquestes dones perquè són referents. I a més, perquè no conèixer-les és mantindre el sistema patriarcal, on diuen que tots els homes han fet coses excel·lents i les dones sempre a la cuina. Per altra banda, considero que també és molt important donar veu a les dones que han estat minoritzades en esfera privada. És a dir, les iaies, totes les dones que no han pogut anar a estudiar, no han pogut fer la vida que hagueren volgut fer, també és important conèixer les seues vides, perquè són vides importants. Si no hagueren sigut per aquestes vides, altres vides no hagueren pogut desenvolupar-se. Hem donat el sustent, hem donat el recolzament, hem donat la base per a que el treball minoritzat, com pot ser el de la casa, es farà. Si no s'haguera fet aquest treball, el de cuidar, el de netejar, el de cuinar, no hagueren pogut fer les vides excel·lents que han fet altres persones, com siguin els homes. Aleshores, per un costat, sí hi ha hagut vides de l'esfera pública, no les hem conegut perquè no ens les han ensenyat, les hem de conèixer. Crec que és una responsabilitat de dones i homes conèixer els models de dones que no podem estudiar en l'escola i, a més, donar valor a les vides de l'esfera privada, quan són de les iaies, perquè són sàvies, són molt sàvies, han sabut viure en un món molt complicat per a ells, per simplement tindre vulva. Aleshores, per tot això i per la meva filla Zahar, que tinga autoestima, que sàpiga que ser dona és un repte en esta vida actual, faig aquests vídeos. Així que m'agradaria, per lo menys, fer l'esforç de que les vides de dones admirables es coneguen a un públic més ampli. Gràcies per escoltar-me. Una abrazada. ¿Y mi calle pa' cuándo? Mi calle pa' cuándo? ¿Y mi calle pa' cuándo?